La població de Llavorsí, al Pallars Sobirà, va acollir el passat 24 d'abril la presentació de la nova temporada de turisme actiu a la demarcació de Lleida, amb la presència d'autoritats polítiques i entitats promotores del territori. S'hi van presentar les dades de l'estudi que cada any realitza la Càtedra de Turisme d'Interior i de Muntanya de la Universitat de Lleida i que demostren el bon estat de salut d'aquest sector, amb un continu increment del nombre d'empreses i de persones que visiten la zona. Molts diners aquí al Pirineu, molta gent viu d'això, són més de 1.800 treballadors que treballen i més de 113 milions d'euros que fa que, això vol dir que és un element clau pel que fa a la dinamització i perquè hi hagi gent que pugui viure aquí al Pirineu i pugui viure fent allò més maco que hi ha, que és explicant el seu propi territori, explicant el paisatge, fent un aspecte sostenible, un àmbit sostenible com és l'esport d'aventura i crec que és el millor que ens pot passar i crec que tindrem sens dubte una bona temporada. Les activitats d'aigües braves i tranquil·les són un dels principals atractius de la demarcació. Destaquen, per exemple, les baixades de ràfting pels rius Segre, Garona, Noguera Ribagorçana i, sobretot, Noguera Pallaresa. Però aquest any, les activitats d'aigües tranquil·les també estan garantides després d'un final d'hivern i inici de primavera força plujós i es podrà tornar a remar, per exemple, pel Congost de Mont-rebei. Tenim unes reserves d'aigua i de neu que superen la mitja dels últims 5 anys. Amb això podem garantir les condicions òptimes per fer les activitats aquàtiques durant tota la temporada, no solament a la primavera, sinó que a l'estiu podrem disfrutar d'uns cabals tant al riu com cabals naturals, barrancs, llacs i pantans, amb unes condicions òptimes com difícilment podrem trobar arreu degut a aquesta millora de reserves d'aigua tant en aigua com en neu. Lleida és una destinació de referència pel que respecta a l'oferta de turisme actiu i de natura. La majoria d'empreses del sector es concentren al Pirineu, on se'n poden trobar 218. D'aquestes, on n'hi ha més és a la comarca del Pallars Sobirà, on són 62, oferint sobretot activitats relacionades amb el riu Noguera Pallaresa. L'impacte econòmic d'aquestes activitats els darrers anys ha anat en increment i el 2024 es va superar la xifra dels 112 milions d'euros. Respecte a les activitats aquàtiques, una mica més de la meitat es decanten pel ràfting i una quarta part pel barranquisme. El 19% restant escullen d'altres opcions entre les que podria estar el caiac. Segons l'estudi, el 73% dels visitants que practiquen turisme actiu són catalans i només un 14% són de la resta de l'estat espanyol. Un de cada 10 són europeus i hi ha un percentatge molt petit, de prop del 2%, que venen de la resta del món. Un dels objectius de cara a aquesta temporada seria poder fer variar aquests percentatges. Els datos són molt positius, poden ser molt més positius, sense cap mena de dubte, perquè ho tenim, i el que ens falta una mica és que la gent sigui conscient de que aquí tenim això, i això costa molt de fer-ho arribar, i la prova és que portem 39 anys, aquest és el 39 anys que es fan els esports d'aventura aquí al Pallars, i d'alguna manera són els líders sense dubte d'aquest tipus d'esports, però ens fa falta una mica més de coneixença, i per tant penso que hem de treballar més intensament perquè realment se'ns conegui més. En el riu Noguera Pallaresa, la temporada acabarà el 15 d'octubre, quan finalitza el conveni d'Endesa amb l'Associació d'Empreses d'Esports d'Aventura del Pallars Sobirà i el Consell Comarcal. Aquest conveni permet regular el cabal del riu i garantir la pràctica d'aquests esports aquàtics. Tot i això, a la comarca s'està treballant per ampliar encara més l'oferta de turisme actiu, amb una inversió de 2.300.000 euros del fons Next Generation per posar carregadors de bicicleta elèctrica pels diferents municipis de la comarca. Tenim aquest hivern tan potent amb el món de les activitats de neu, després a l'estiu totes les activitats aquàtiques, com avui s'està fent la presentació de turisme actiu, i després aquesta embranzida que ha agafat el món de la bicicleta, a nosaltres com a comarca, que el 80%
directa o indirectament viu del turisme, doncs ens ajuda a desestacionalitzar totes aquestes temporades i apostant sobretot per aquesta novetat que és la bicicleta. I avui en dia, amb tot el tema motor elèctric, doncs això ens va fantàstic per la nostra comarca. Així doncs, ja tenim en marxa una nova temporada de turisme actiu i, de moment, les perspectives són immillorables. Cada cop és més gran l'oferta d'activitats per poder gaudir de la natura practicant esports d'aventura.